Sí, jo i Joan hem eixit davant per intentar agarrar més avantatge, però al final mos han agarrat i al final he pegat un tiro i he pogut guanyar. Sí, perquè al estar en casa tenia més por de que em guanyaren i com avui no estava Paco, pues, ho hem donat tot. Estava Paco, ha tirat Joan, jo al final m'he aprofitat i com ve que s'ha pegat a mi, li tiren més i així no així. Jo, depèn de jo ho faria i en començar més ràpid, en la meitat hem eixit més lento i al final hem acabat més ràpid més. Podem dir que ha sigut per sensacions? Sí, per sensacions, perquè no sabien com anàvem i al final hem trobat forces i l'hem tirat.